Moltíssimes gràcies per començar, per la invitació, tant als organitzadors com a l'Institut. Sempre és un plaer poder tornar i per parlar d'aquestes coses encara més. Doncs jo parlaré breument sobre el cas del Regne Unit i centrant-me, com ja ha avançat el professor Herpe, en el cas d'Escòcia. Com a introducció, cal destacar, i també ja ho ha comentat el professor Herpe, que el model del Regne Unit és un model molt singular des d'una perspectiva comparada, perquè la progressiva formació de l'Estat del Regne Unit no va anar acompanyada d'una formació d'un poder judicial unitari o centralitzat, sinó que les diferents unitats que van anar integrant el Regne Unit van mantenir els seus poders, les seves jurisdiccions pròpies. L'única excepció va ser el cas de Gal·les, que es va integrar en el que es va devenir la jurisdicció d'Anglaterra i Gal·les. Llavors, el segon punt a destacar també com a introducció és que el model de Regne Unit es tracta més d'un model evolucionat que no pas adoptat. No s'ha produït mai una reforma sistemàtica de tot el model del poder judicial. Com vostès ja sabran, no hi ha una Constitució al Regne Unit, llavors no tenim un poder judicial a la Constitució. Llavors, per entendre l'actual organització i funcionament del model, cal fer unes petites referències sempre a la història, perquè si no es mira la història, doncs no s'entén. Per les qüestions que estem discutint avui, que estem mirant avui, com es tracta d'un model evolucionat i que jo he pensat la integració de les diferents jurisdiccions sempre ha estat i encara és asimètrica, doncs hi havia tres opcions, tres casos a mirar, o el d'Escòcia, el d'Irlanda del Nord o el de Gal·les, però per les qüestions que estem considerant, doncs el d'Escòcia és el més interessant. En el cas d'Irlanda del Nord i per les en particulars circumstàncies històriques d'aquest territori, el nivell d'autonomia inicialment com a jurisdicció sempre era menor, i després de la devolution el 1998, doncs la transferència de competències en aquest àmbit també es va produir més tard i de manera més reduïda, perquè es formava part també del procés de pacificació del territori. A Gal·les, per contra, com ja he dit, no hi havia inicialment una jurisdicció pròpia, però que sí que ha passat és que després del procés de devolution, amb la creació d'un parlament i d'un govern, hi ha un moviment que demana la Constitució de Gal·les com una jurisdicció pròpia, equivalent al que serien Escòcia i Irlanda del Nord, però fins ara s'ha discutit molt, però no ha tingut èxit. Centrant-nos en el cas d'Escòcia, per entendre l'actual model d'organització i funcionament del poder judicial d'Escòcia, cal tenir en compte tres moments històrics. El primer, com veieu, ja anem molt enrere en la història, el primer és el Tractat d'Unió dels Parlaments d'Escòcia i d'Anglaterra del 1907. És amb aquest tractat que Escòcia va deixar de ser un estat independent i es va unir amb Anglaterra per formar el Regne Unit. I en aquest moment, com que Escòcia era la unitat més petita que s'unia amb Anglaterra, que era molt més gran, el que va fer el Tractat d'Unió era recollir una sèrie d'institucions escoceses que es protegirien en el nou Regne Unit, és a dir, en aquest nou estat unió que es creava. I aquestes institucions incluïen gran part del dret civil i penal i també el que es denomina el seu sistema judicial propi. En particular, els seus tribunals, que en aquell moment eren i encara són avui el Tribunal Suprem en l'Ordre Civil, és el Court of Session, que té una primera instància i llavors també una funció d'apel·lació, i el Tribunal Superior en Ordre Penal és el High Court of Justiciary, que també té una primera instància i llavors es constitueix com a tribunal d'apel·lació, i els tribunals inferiors, que són els sheriff courts, tots els tribunals actuals daten d'aquesta època i és perquè es van protegir pel Tractat d'Unió de 1707. El que és interessant de destacar, el Tractat d'Unió també establia que les decisions de cap tribunal escocès no es revisarien mai per un tribunal d'Anglaterra o per un tribunal anglès. Però, i aquí hi ha un debat sobre si això es va preveure o no, de la manera que es va formular aquesta previsió dins del Tractat d'Unió, sí que va permetre un inici de recursos en l'àmbit civil davant del que era en aquell moment el tribunal que formava part del Parlament britànic,
l'Appellate Committee of the House of Lords, perquè està ubicat en un lloc diferent. Llavors, tal com es va formular, sí que es va iniciar aquesta via de recurs, però no es va iniciar tal via de recurs en l'àmbit penal. Aquest tribunal, el que va després esdevenir el Tribunal Suprem Britànic, l'Appellate Committee de la Cambra dels Lords, com a tribunal també tenia una naturalesa molt singular, perquè s'entenia que es constituïa com a tribunal per cada una de les tres jurisdiccions, per Escòcia, per Irlanda del Nord o per Anglaterra i Gales, i que en cada cas havia de tenir una composició especial. Per convenció constitucional hi havia dos magistrats d'Escòcia, llavors quan es constituïa per Escòcia hi havia d'haver un dels magistrats escocesos, i la idea era que resolia aplicant doncs les normes pròpies del common law escocès, aplicant el dret propi. El segon moment a destacar és doncs el procés de devolution de 1998. Com ja s'ha sabut, doncs, el 1998 es va elaborar l'Scotland Act 1998, que va doncs establir un parlament per Escòcia, un govern per Escòcia. En principi, l'Scotland Act, no, el procés de devolution, no va alterar fonamentalment la situació anterior, és a dir, es van mantenir els mateixos tribunals propis, la mateixa relació amb l'Appellate Committee. El que sí que va fer va ser crear unes noves, el que es denominen devolution issues, que era un nou procés que permetia doncs conèixer les qüestions de competència, si les institucions d'autogovern d'Escòcia havien vulnerat doncs els límits de la competència, que tal com es va formular també incluïen el conveni i possibles vulneracions del Conveni Europeu de Drets Humans i possibles vulneracions de dret de la Unió Europea. I en aquest cas, tot i que aquestes qüestions específiques s'atribuïen als tribunals ordinaris, començant pels tribunals inferiors fins a dalt de tot, en última instància es va atribuir el seu coneixement no a l'Appellate Committee, sinó que a un altre tribunal, que era el Judicial Committee of the Privy Council, que era un altre tribunal a nivell britànic, però que coneixia els casos provenents de les colònies. I es va entendre que atribuint aquestes qüestions de competència a un altre tribunal que no estava tan directament vinculat al Parlament britànic, doncs donava una aparença més de neutralitat per resoldre aquestes qüestions. La tercera cosa també a destacar del procés de devolution és que amb la creació del Parlament i el govern escocesos, gran part de competència sobre aquest poder judicial, aquesta jurisdicció escocesa que havia funcionat ja en gran part autònomament abans de la devolution, doncs es van transferir a les noves institucions d'autogovern d'Escòcia. El tercer moment que volia destacar era la creació del Tribunal Suprem del Regne Unit mitjançant la Constitutional Reform Act 2005. És el tribunal que segur que vostès ja saben funciona actualment al Regne Unit. El motiu principal per la creació d'aquest nou tribunal era extreure l'Appellate Committee, l'antic Tribunal Suprem, del Parlament, és a dir, de la Cambra dels Lords. La preocupació era que potser no donava suficient aparença d'independència i que en algun moment arribaria un recurs davant el Tribunal Europeu de Drets Humans dient no és un tribunal independent i imparcial d'acord amb les previsions del conveni. Doncs es va proposar la creació d'un Tribunal Suprem del Regne Unit que exclouria el Tribunal Suprem del Parlament, i també van decidir ajuntar en aquest tribunal les qüestions de devolution que s'atribuïen al Judicial Committee del Privy Council. Això és perquè, com ja he dit, les qüestions de devolution incluïen qüestions relatives al Conveni Europeu de Drets Humans, i el que havia passat és que en certes ocasions, en certs casos molt similars, els dos tribunals suprems britànics havien donat interpretacions diferents en qüestions de drets per Escòcia i per la resta del Regne Unit, bueno, per Anglaterra i Gales, en aquest cas, la resta del Regne Unit. Llavors, la idea era ajuntar tots els casos en el mateix tribunal per evitar doncs futurs conflictes. Des d'Escòcia, la creació d'aquest nou tribunal es va veure
amb bastanta preocupació, ho veien com una amenaça a la seva tradicional autonomia judicial. Com ja he avançat, no hi havia recursos, fins i tot després de, no hi havia recursos en matèria penal davant de l'Appellate Committee tradicionalment, i també hi havia particularitats, com ja he avançat també, en l'àmbit civil, quan sí que arribaven aquests recursos. Doncs des d'Escòcia es va veure amb preocupació la creació d'aquest nou tribunal, i el que es va fer una mica doncs, per calmar aquestes preocupacions és que la Constitutional Reform Act del 2005 estableix expressament que quan el nou Tribunal Suprem es constitueix per conèixer qüestions en jurisdicció ordinària, s'entén que es constitueix com a tribunal de la jurisdicció d'on prové el recurs. Això no s'aplica en el cas de les devolution issues, el cas de les qüestions de competència, sí que s'entén que es constitueix com a tribunal de tot el Regne Unit. També va haver una discussió sobre si inclourien a la llei aquesta convenció constitucional que dos magistrats fossin d'Escòcia, però al final no es va incluir, però segueix sent una convenció. Llavors, veient aquests breus apunts inicials, sí que ara podem entrar a mirar les diferents qüestions que els organitzadors ens havien demanat doncs, que consideréssim. En relació doncs, a l'organització i composició dels tribunals, si mirem l'Scotland Act, l'única qüestió en relació a l'organització dels tribunals que reserva el Parlament Britànic és l'existència continuada d'aquests dos alts tribunals, en l'àmbit civil i penal, com a tribunals de primera instància i apel·lació. Llavors, el que s'entén és el que reserva el Parlament Britànic és la seva continuada existència amb aquesta estructura de primera instància i apel·lació, però que la resta de qüestions doncs ara són competència del Parlament Escocès, i el Parlament Escocès ha legislat àmpliament en aquest àmbit sense cap tipus de problema. I totes les qüestions també relatives a l'organització dels tribunals inferiors són competència del Parlament Escocès. Mirant la selecció del personal jurisdiccional, aquí també és entrant, no hi ha cap reserva competencial a l'Scotland Act, però el que sí que trobem és la secció 95, és l'article 95, que estableix una sèrie de previsions sobre el procés de nomenament dels magistrats, els jutges. Això vol dir que el Parlament Escocès no pot modificar unilateralment aquestes previsions que inclou aquest article, però com veiem sí que donen àmplies competències primer al govern escocès per intervenir en aquest procés i llavors també al Parlament Escocès per desenvolupar doncs, aquesta normativa marc o bàsica. Llavors el que estableix la secció 95 és que els jutges escocesos són nomenades per la reina per recomanació del First Minister escocès, doncs del primer ministre escocès, després de consulta amb el Lord President, que és el president doncs, dels dos tribunals. És un model una mica semblant al que comentaves tu en relació al Canadà, però suposo que aquí és interessant destacar és que en el cas d'Escòcia, però també de les altres jurisdiccions i com veurem del Tribunal Suprem, el que s'ha adoptat en recents anys és establir doncs, una comissió de selecció de jutges que selecciona els candidats que llavors són recomanats, en aquest cas, pel First Minister. Dins del marc de l'Scotland Act de 1998, aquesta comissió de selecció la va establir inicialment per Escòcia el govern escocès i llavors en una llei del 2008 doncs es va recollir amb més detall per part del Parlament d'Escòcia. Breument sobre aquesta comissió de selecció, inclou 10 membres, 10 venen del món de la pràctica jurídica, hi ha representants de les diferents professions jurídiques i llavors dels diferents nivells de la judicatura, però llavors també hi ha un nombre de membres equivalents que no venen, també es podien descriure com a legos o com ja s'havia comentat, que no venen del món de la pràctica jurídica. Una mica la idea darrere de l'establiment d'aquestes comissions de selecció són, per una banda, evitar aquesta intervenció del govern massa directa en la selecció,
També hi havia una preocupació perquè abans funcionava que hi havia una intervenció del govern, però també era el propi poder judicial, eren els propis jutges qui intervenien en un procés molt poc transparent en la recomanació de qui s'hauria de considerar com a candidat. Doncs llavors la idea darrere de les comissions de selecció és independència, transparència, però també el que és la preocupació principal actualment en relació al poder judicial al Regne Unit és la diversitat. És la idea de que el poder judicial i en particular doncs, els tribunals suprems no són gens representatius de la societat, són homes blancs i amb una formació molt, molt específica. Llavors la idea també és intentar canviar això. L'única qüestió reservada doncs, a l'Scotland Act en relació amb els jutges és la determinació de la seva remuneració. I això és perquè històricament la determinació de la remuneració dels jutges es considera doncs, un element fonamental per la seva independència econòmica. Ui, no. Com vaig enrere? Aquí. Ai, perdoni. M'ha semblat també interessant mencionar aquí el procés de selecció dels jutges del Tribunal Suprem del Regne Unit. En aquest cas es troba a la Constitutional Reform Act del 2000-2005. Els jutges del Tribunal Suprem són nomenats per la reina, en aquest cas per recomanació del primer ministre britànic, de la persona que li notifiqui al Lord Chancellor, que és l'equivalent al ministre de Justícia, però el que em semblava interessant és que en aquest cas també s'ha constituït una comissió de selecció que inclou el president i el vicepresident del Tribunal Suprem, però també inclou representants de les tres comissions de selecció de les tres jurisdiccions. Llavors, de la Comissió de Selecció de Jutges d'Escòcia, de la Comissió d'Anglaterra i Gales i de la Comissió d'Irlanda del Nord. El procés també estableix que cal que consultin el First Minister escocès i els seus homòlegs a les altres jurisdiccions i també que es consulti doncs, el jutge de categoria superior i amb més antiguitat d'Escòcia si no està representat a la comissió. Breument sobre la selecció del personal no jurisdiccional, només dir en aquest tema que no hi ha un cos de funcionaris propi d'Escòcia, sinó que s'entén que tots són part de la Home Civil Service, del sistema de funcionariat del Regne Unit, però que la transferència de l'exercici de la majoria de funcions en relació als funcionaris escocesos sí que s'ha transferit dins d'aquest marc general al govern escocès. Breument també sobre el govern del poder judicial. Es tracta d'un model de common law. Llavors, és el president dels tribunals superiors els que exerceixen d'òrgan de govern del poder judicial. Només destacar que, per exemple, en el cas del Tribunal Suprem Britànic, governa el president del tribunal, però només exerceix aquestes funcions en relació al Tribunal Suprem Britànic. A les tres diferents jurisdiccions, Anglaterra i Gales, Irlanda del Nord i Escòcia, és, i aquí teniu, el president dels seus tribunals suprems qui exerceix les funcions de govern del poder judicial. En el cas d'Escòcia, també tenim previsions sobre el seu nomenament a la secció 95 que hem destacat abans. En el cas del president del tribunal, del Lord President, és nomenat de nou la reina, en aquest cas per recomanació del primer ministre britànic, llavors sí que tenim una intervenció del govern del Regne Unit, però només la llei estableix expressament pot recomanar a una persona que prèviament ha estat nominada pel First Minister escocès. Llavors s'han de posar d'acord aquí i per llei escocesa també s'estableix una comissió de selecció en particular per aquests casos. A la llei d'Escòcia que ja he mencionat, la Judiciary and Courts Act del 2008, elaborada pel Parlament escocès, doncs s'ha establert formalment per llei aquesta posició del Lord President com a Head of the Judiciary, com a cap del poder judicial. Abans tot es regia molt per normes de common law, per convencions, vull dir que també per idees de transparència s'ha establert per llei i aquesta llei també detalla les seves responsabilitats principals, que és el funcionament eficient dels tribunals, representa els jutges escocesos també davant del Parlament i el govern,
benestar i formació dels jutges i també investigació i resolució de qüestions de conducta menors. Aquesta secció 95 de l'Scotland Act, que també he mencionat i no tinc temps d'entrar-hi en detall, també inclou un procés per cessar els jutges de categoria superior d'Escòcia. Que també és important de la llei del 2008 és que trasllada al Lord President, a l'òrgan del govern del Poder Judicial, la responsabilitat sobre els mitjans personals i materials al servei de l'administració de justícia, que ara doncs exerceixen per aquest òrgan independent, que és el Scottish Courts and Tribunal Service. Entrant doncs a l'última qüestió, crec que encara en tinc temps, que ens havien demanat doncs, que consideréssim, és com funcionen les relacions entre els tribunals. Jo he apuntat una mica les normes generals de com funcionen. El que és important destacar primer és que no hi ha distinció pròpiament entre dret del Regne Unit i dret d'Escòcia. Els tribunals escocesos apliquen tot el dret, doncs, que s'aplica en aquest territori i tot aquest dret esdevé, per tant, dret escocès. No hi ha, en principi, una idea de dret britànic. No hi ha una distinció entre qüestions constitucionals i qüestions doncs ordinàries. L'únic que hi ha és una jurisdicció civil general, que inclouria també la jurisdicció contenciosa administrativa, una jurisdicció penal, i llavors, com ja hem vist, aquestes devolution issues que es poden aparèixer tant als casos civils o penals. A la jurisdicció civil ordinària, actualment es pot recórrer les decisions del Court of Session escocès o amb permís del Court of Session o amb permís del Tribunal Suprem. I en el cas de les devolution issues és el mateix, amb permís del Court of Session o del Tribunal Suprem. Només recordar aquí la distinció que en el primer cas s'entén que el Tribunal Suprem es constitueix com a Tribunal d'Escòcia. Més complicat, i hem d'entendre una mica més aquí, és a l'àmbit penal. Com ja he indicat també, històricament no hi havia cap possibilitat de recurs davant d'un tribunal britànic de les decisions del High Court of Justiciary. El que va passar és que amb aquest nou mecanisme, aquest nou procés de devolution issues després de 1998, i com ja he avançat, que també incluïa potencials violacions del Conveni Europeu de Drets Humans, es va obrir de nou per una formulació que no entraré, si us interessa podem discutir després, es va obrir una via de recurs davant del Tribunal Suprem, bàsicament per potenciars vulneracions del dret a un judici just, de l'article 6 del Conveni Europeu de Drets Humans, i com que aquesta via evidentment interessava molt perquè doncs, atribuïa o donava la possibilitat d'un nou recurs doncs, a persones que si afrontaven una pena molt llarga o doncs es va multiplicar l'ús d'aquesta via, i el que va passar és que com que en principi no hi havia molts conflictes de competència, doncs el procés de devolution issues es va bàsicament constituir en un recurs penal davant del Tribunal Suprem en qüestions de dret penal escocès, en qüestions de drets fonamentals. Llavors el que va passar, ja et dic, es va anar multiplicant l'ús d'aquesta via i va haver-hi dos casos amb molta notorietat, molta repercussió a Escòcia, en què el Tribunal Suprem, a través d'aquesta via, va doncs, canviar la decisió d'una majoria del Tribunal Escocès. El govern escocès en particular es va enfadar molt, es va enfrontar amb el Tribunal Suprem i va establir doncs, una sèrie de comissions d'experts perquè estudiessin el tema, perquè fessin recomanacions, amb l'objectiu de que doncs, recomanessin algun tipus de reforma per abolir aquest recurs. Les tres comissions, al final, amb diferents motius i amb diferents variants, van recomanar algun tipus de continuació d'aquest recurs, i llavors això va resultar en la creació de que són les noves devolution issues, que no, les noves, perdoneu, compatibility issues, que són diferents. Són bàsicament recursos en l'àmbit penal en base al Conveni Europeu de Drets Humans o al dret de la Unió Europea, i la variant aquesta específica el que estableix és que en aquest cas el Tribunal Suprem només pot resoldre específicament la qüestió de compatibilitat. I llavors torna la qüestió al Tribunal Escocès i és el Tribunal Escocès qui decideix.
breument, molt breument, elements per una reforma d'Espanya. Com en el cas de Canadà, es tracta d'un model molt, molt diferent, es tracta també d'un model de common law, llavors és molt... Les recomanacions o alguna cosa que diu lliçons que podríem aprendre d'aquest model serien molt a nivell general. Jo diria que potser destacable és que el model de Regne Unit permet un nivell de descentralització molt notable dins d'una estructura de poder judicial única o integrada, que crec que sí, doncs, s'obtés per un model de federalització del sistema espanyol, doncs seria el més fàcil d'assolir o el que tindria més sentit. També crec que com que els tribunals escocesos funcionen a la vegada com a tribunals d'Escòcia i del Regne Unit, s'ha aconseguit en el model britànic un bon equilibri entre les atribucions dels dos nivells de govern en relació als mateixos. El tercer punt, que també trobo rellevant, és que el federalisme o el pluralisme també es veuen reflectits en l'organització i el funcionament del Tribunal Suprem del Regne Unit, així que afecten a tota l'estructura, no només a nivell inferior. I finalment, doncs, que les reformes s'han fet molt de manera progressiva i de manera molt, molt pragmàtica, com que també es tracta d'un àmbit, el poder judicial britànic, espero que s'hagi vist, que també és bastant conflictiu, també és un àmbit bastant, bastant delicat, doncs que fent ús del màxim dels marcs jurídics existents han aconseguit, doncs, una evolució del model sense masses conflictes. I ja està. Ahora, según el programa, tenemos una pausa amb café d'uns 20 minuts. El café està aquí fora, no? Fins ara. Un moment.